Aquest any és cert que és un any, hi ha hagut moltes pluges, el tardor va ser de molta pluja, i ens van sopegar doncs, en aquest procés d'haver estrenat escola i encara en època de repassos. I veritablement ens vam trobar doncs, amb el pati molt inundat, el pati de primària, el pati d'infantil, però tot això s'ha anat corregint, s'han anat fent drenatges i hem estat en un procés de millora, amb tota la supervisió doncs, dels tècnics que ho havien de fer i en totes les correccions que s'han anat fent. Mira, precisament dimarts va haver-hi reunió de seguiment a la mateixa escola de Can Manent, de la constructora, de Gisa, de tots els quadres tècnics, de tothom. L'advertiment que ens va fer l'Ajuntament, no toqueu res de les instal·lacions. El manteniment depèn de l'Institut Català de Finances, nosaltres no hem de tocar res. Sí que com a Ajuntament, amb el que se'ns ha permès, hem fet el seguiment de les obres i hem posat en crisi aquells capítols que s'hi havien de posar. Però és una obra que està sota garantia, és una obra que té el seguiment de manteniment des de l'Institut Català de Finances i a nosaltres ens demana que no hi intervinguem.